L'objectiu que té aquestes operacions és garantir la seguretat ciutadana i millorar la convivència. Aquesta és una zona que estava molt freqüentada tant per persones de Barcelona com per turistes i que a la nit doncs, registra gran activitat. El fet de que hi hagi gran activitat també genera la possibilitat de que vingui doncs, delinqüents a buscar ocasions per poder realitzar les seves actes delictius. No? D'aquest destaca l'11% de reducció dels furts i el 14% de reducció dels robatoris amb violència i intimidació. El que ens diuen les estadístiques, les dades de denúncies, és que la majoria de comissaries de Barcelona no hi ha un increment. I estan reduint xifres també. En aquest sentit, no podem argumentar que el que aquí reduïm és perquè els delinqüents es desplacin a altres barris de Barcelona.